decir, ¿no? El Yo soy de Nepal. Yo vivo en Barcelona 8 meses. 8 meses, muy bien. Des del programa de reagrupament familiar treballem en tota la família i treballem també amb dones reagrupades. Perquè les dones reagrupades amb els joves són la baula més fràgil de tot el procés migratori. La baula només és fràgil, elles no ho són pas. Però quan arriben aquí, amb l'embolic això del reagrupament i la nova ciutat i tal, se n'obliden de les seves fortaleses, de les seves capacitats. Aquestes dones arriben a Barcelona de tot arreu. Són dones de diferents religions, són dones de classes socials diferents, són dones amb una educació diferent, amb edats diferents, molt joves en general. Però totes tenen una cosa en comú, totes són reagrupades, totes han estat separades de les seves parelles. Arriben aquí també per matrimoni, no és una elecció personal d'elles, no tenen xarxes sociofamiliars i això comporta solitud, aïllament. Al principio él sentía sola, él estaba agobiada, no quería salir de casa y llegó a un punto que es verdad que lloraba casi cada día. Y tú ves, yo soy muy pequeña, porque yo no conozco nada. El nostre programa és un programa pont que fa la benvinguda a aquesta gent, l'acollida d'alguna manera per posar-la en contacte amb tots els recursos que tenim en aquesta ciutat. Aquestes dones són molt intel·ligents, arribarien a trobar tota la informació, però trigarien molt més. Llavors les ajudem a que se'n surten una mica més ràpid. ¿Qué mes es este para vosotras? ¿Qué mes es este? Marzo. Vale, perfecto. Esa es la fecha de nacimiento. Fem, per començar, 2 tallers subratllant molt el tema de la llengua, perquè aquesta gent que és tan capaç i tan intel·ligent, si no tenen la llengua, això no funciona. Un que és de cuina i llengua catalana, la primera sessió la fem amb un intèrpret i després 9 sessions soletes, elles mateixes. I fem una altra que és el teixint lletres, que és el mateix sistema però de costura. Fem aquests tallers i elles poden portar els nens, que és una clau de l'èxit de l'assistència, perquè si no, no venen, perquè no tenen redes socials i llavors ni familiars. I després això continua amb el Fem Xarxes. Allà treballem moltíssima informació, treballem sempre amb intèrprets, fem sessions jurídiques amb una advocada, fem una sessió de salut sexual i reproductiva a un especialista, les portem a equipaments de l'Ajuntament, al SAIR, per exemple, que és molt important. Fem una també d'educació, perquè per a aquestes dones també, quan arriben aquí, el sistema educatiu és un misteri. I llavors és molt important també que elles sàpiguen què passa a l'escola, on estan els seus fills. Fem també una visita al Museu d'Història de Barcelona perquè coneguin la història de la seva ciutat. A mí me interesa mucho escuchar lo que tenéis que decir. Entonces, vamos a ir sesión por sesión. ¿Os acordáis de la primera sesión? Quan tot això s'acaba, per nosaltres és importantíssim veure que aquestes dones que van arribar el primer dia, que no sabien ni com parlar-te, surten d'allà i estan ja per aprendre més català, per aprendre més castellà, per formació laboral, per formació professional. I per nosaltres l'èxit és veure que surten al carrer soles, que s'han fet amigues. Fue el primer círculo social que yo tuve cuando se llega aquí, donde encontramos a otras mujeres que la pasan igual y compartir esa experiencia pues hace un poquito que se lleve más. Coisa muito importante para todas, porque tenemos conocidos, sentimos un poco más fuertes. Claro. Porque en un país que no conocemos a nadie, aquí, y con ese taller nos conocemos, somos un poco más importantes. Mi vida en Barcelona empezó a raíz de que conocí a aquellas personas que te encaminan a que tú te empoderes como mujer a través de la formación, el asesoramiento, que nos sirven de muchísimo a nosotros. Por parte de ellos, yo conozco muchas chicas, yo conozco Barcelona, los derechos que hay aquí, yo lo siento como el derecho de la mujer como está. Para nosotros una ayuda muy grande. Creo que facilitar esta relación
es bueno para las personas y es bueno para la ciudad. ¿Conocéis? ¿Tenéis los teléfonos? Tota aquesta immigració és nova, molt nova. Aquestes, sí que estaven els marits abans, però ara arriben les famílies, arriben les dones. I llavors és molt, molt important fer l'encaix entre aquestes noves comunitats que arriben i les comunitats que ja estaven aquí. S'han d'explicar coses, s'ha de parlar molt i ens estem jugant la convivència. Bueno, mira.